des de l'Espai Cultural Obert, quan va néixer ja, naixia no només en la vocació de ser un lloc de referent per a la cultura de la nostra província, sinó també des d'ací poder recolzar els artistes castellonis més importants, no? I en aquest cas Marco Maceda ho és un dels joves valors artístics de la nostra província, i el poder inaugurar aquesta exposició ací jo crec que és un verdader luxe, que d'alguna manera també marca una fita en aquest Espai Cultural Obert, que en el seu primer any de vida ha rebut ja quasi més de 20.000 visites. Yep. Yeah.